En total són gairebé 20.000 alumnes i veureu que al costat he posat més 11.300 alumnes més, que són aquells alumnes que per motius diversos no poden cursar una matèria concreta del seu institut o del cicle que estiguem fent, etc. i fan amb nosaltres, però particularment amb nosaltres. D'acord? Bé, doncs en aquesta rambla plena de gent, aquest quadradet petitet som nosaltres, que tampoc en som tan poquets, perquè som 125 persones, 125 professors i professores que treballem a comissió de serveis físicament allà a Lió, uns dies a la setmana, i després un gruix també de més de 800 professors que són el que anomenem nosaltres professors col·laboradors. Nosaltres tenim professors sota la nostra responsabilitat que col·laboren en els nostres curs. D'acord? Bé, així ràpidament podríem dir, però què és el que motiva un alumne o per què hi ha alumnes que volen estudiar a l'IAR per motius molt diferents, no alguns perquè treballen i no poden anar presencialment a un centre, uns altres perquè per motius, per exemple, els empresonats només tenen la possibilitat de fer un aprenentatge arreglat a través de cursos que són d'e-learning, per motius familiars perquè no es poden desplaçar, tenen criatures petites, etc. O d'altres, com el cas d'alumnes que tenim ara que, no sé, alumnes amb fòbia social o alumnes amb altres sensibilitats, alumnes que per motius diversos no poden anar en centres especials. No, Laura? I ja ens entrem en el C8, en el microcatalà, el mòdul que us venim a explicar. Es tracta d'un mòdul optatiu de l'àmbit de la comunicació dels estudis de GES, és a dir, de graduat en educació secundària. Està planificat perquè es cursa per part dels estudiants en 35 hores. Per tant, té una estructura molt precisa ajustada a això i s'ajusta a un sistema d'avaluació contínua. És a dir, tot i que puntualment en alguns mòduls hi ha proves de validació, no es tracta d'exàmens que revisen continguts, sinó que validen que aquella avaluació contínua té el valor que ha tingut a l'aula. Totes les activitats tenen un valor que ponderen la nota global. Per tant, és un sistema d'avaluació contínua, com dèiem. En aquest mòdul treballem a partir de la lectura, de l'anàlisi i de l'escriptura de microrelats aspectes diversos de la llengua catalana i de la lectura literària. Per tant, treballem les capacitats lingüístiques, les competències lingüístiques, però també la formació literària. Per què a partir del microrelat? Perquè tot i que és un gènere complex, és fàcil d'abastar i a més és un gènere d'una gran rellevància social actualment, la qual cosa es pot comprovar simplement en les xarxes socials. És de molta vitalitat. A més, permet precisament posar el focus en moltes qüestions lingüístiques i aprofundir-les. Per tant, què s'hi fa en aquest mòdul? Anem a mirar. Doncs a veure aquí, en aquesta diapositiva veurem que he posat dos dels elements que nosaltres utilitzem molt en el mòdul, el microrelat, ja ho hem dit, i després veurem quina quantitat de microrelats utilitzem. Però veieu que hi ha unes imatges al darrere. Utilitzem una eina que es diu Thinkly, que igual vosaltres la coneixeu, que el que permet és fer textos enriquits. A partir d'una imatge tu pots posar un microrelat a dins, pots posar enllaços, pots posar vídeos, etc. El que es permet és mostrar d'una manera més dinàmica allò que habitualment estem acostumats a llegir simplement en el paper. Doncs veieu que hem col·locat una sèrie de vers al costat, que és majoritàriament el que fem. Nosaltres llegim i comprenem microrelats, o ajudem els alumnes a llegir i a comprendre microrelats, analitzem les característiques del gènere, relacionem produccions textuals, perquè no només hi ha microrelats, n'hi ha d'altres, revisem textos per detectar errades, és a dir, no es tracta només de llegir o imitar, perquè hi ha un projecte al final i ja ho veureu, sinó d'analitzar, de justificar, d'utilitzar amb precisió i eficàcia tots els elements lingüístics que nosaltres posem al seu abast. Bé, aquesta seria una altra de les diapositives que el que fa és complementar el que acabo de dir, de quina manera els alumnes comprenen els microrelats, justifiquem, etc. i és el que acabo de dir. Laura, què se n'aprèn? Què se n'aprèn de fer això?
els estudiants aprenen a reconèixer i identificar les característiques del gènere del microrelat. També al mateix temps són capaços d'expressar el temps narratiu o altres elements de la narració. També revisen textos, els propis textos, com han estat fets, com poden ser publicats i com no. També fan servir mecanismes de cohesió textual, de la mateixa manera que en fan servir de coherència textual. Aprenen a parlar de les produccions pròpies amb un criteri lingüístic, és a dir, si treballem l'estructura d'una narració, som capaços de veure quins elements lingüístics intervenen en aquesta qüestió. És important, us estem mostrant una sèrie de captures d'activitats, després hi focalitzarem una mica més el punt de vista, en qualsevol cas ja podreu recuperar tota aquesta informació i aprofundir pel vostre compte, però és important que destaquem que treballem amb un model i us estem mostrant les activitats, algunes captures de pantalla de les activitats que hem dissenyat. Per tant, com veureu, han aparegut especialment qüestionaris. Pot ser que algú encara tingui el prejudici que un qüestionari pot ser una activitat una mica plana. El que nosaltres hem intentat i pensem que hem aconseguit en un cert grau i que és una cosa que sí que treballem molt al GES, a l'IOC, és que aquestes eines permeten treballar la complexitat. És a dir, permeten fer aprendre als estudiants aquestes qüestions, és a dir, a inferir, a reflexionar, a manipular estructures, a veure com funciona la llengua, a relacionar gèneres literaris, a tot un seguit d'aprenentatges que aparentment podríem pensar que no ens ho permetria una eina que podem imaginar que és plana com el Moodle i res més lluny de la realitat. Per tant, són tota una sèrie d'aprenentatges, podem continuar a usar correctors i recursos lexicogràfics digitals en benefici de la qualitat del propi text. Per tant, hi ha activitats previstes per a utilitzar els diccionaris per comprendre, però també per aprendre sobre la llengua, a descriure, és a dir, activitats a interpretar, ajudant-nos molt de les imatges, de la intertextualitat, és a dir, un text en relació amb un altre, vocabulari i estratègies de correcció textual. Ens agrada molt el... D'aquesta manera, bé, veieu que hi ha un pla de treball que defineix exactament què és el que ha de fer l'Institut, absolutament pautat, no deixem res en l'aire, perquè són alumnes que necessiten seguir un itinerari, perquè si no, no arribarien a fer exactament on nosaltres volem. Hem creat una sèrie de materials expressament per allò que nosaltres volem que ells aprenguin, és a dir, no utilitzem els materials i a partir dels materials fem unes tasques, sinó que ho fem exactament a l'inrevés, i els materials són un espai de treball hipertextual per als nostres alumnes. Després hi ha unes activitats d'aprenentatge que no són obligatòries, però que ajuden a l'alumne a poder fer les activitats d'avaluació contínua i quan ens interessa les condicionem, és a dir, no poden passar les següents si no han fet les prèvies. D'acord? I bé, hi ha tota una sèrie de recursos i nosaltres treballem en paquets d'aproximadament 15 dies. Primer lliurament, segon, tercer i quart. Els 3 primers lliuraments de preparació per al quart, que seria el projecte. Això és un pla de treball, passem per sobre, però els identifiquem què hem de fer, en quant de temps, si ho avaluem o no ho avaluem, quin test és una nota. Bé, aquí hi ha una diapositiva que molt ràpidament són les 10 característiques que nosaltres hem atribuït als microrelats i aquestes 10 característiques són les que faran funcionar totes les tasques que nosaltres tenim. Laura, anem a fer potser. Per tal de poder assolir tots aquests objectius i aconseguir aquests aprenentatges, quins són els ingredients d'aquest mòdul? Doncs així els tenim recomptats. Ens agrada molt la gradació, és a dir, 55 microrelats, 28 recursos lexicogràfics, podeu llegir vosaltres mateixa, i 13 exposicions, és a dir, posem el focus en el gènere que treballem, de la mateixa manera que posem el focus en altres instruments i en altres estratègies que, tot i que la intervenció i l'exposició del professorat és necessària,
aquesta està limitada a les instruccions per a fer les tasques i en aquesta creació dels materials de què parlava Tino, a sintetitzar-se, és a dir, a focalitzar allò que és necessari per poder fer la feina. Per tant, també podeu veure que és heterogeni, tot i que predomina el gènere que treballem, però que en tenim una mica de tot, perquè de la mateixa manera que trobem que la intertextualitat és important, la multimodalitat també ho és, des del punt de vista motivador, però també des del punt de vista de donar compte de la realitat i de donar compte de la realitat literària. Doncs molt bé, continuem en el Puigero i ara el cuinem, no? Tots aquests ingredients, nosaltres el que hem fet ha sigut crear una sèrie de tasques que ens ajuden a aconseguir allò que volem. I aquestes tasques distribuïdes entre els 4 lliuraments, entre els 4 períodes de feina, se sintetitzen en 8 qüestionaris, 8 fòrums de naturalesa molt diversa, perquè cada fòrum és d'una manera diferent, i amb 2 tasques. Bé, acabat de dir tot això, anem a emplatar ja tot el que hem fet i nosaltres ho emplatem d'aquesta manera. Això ja ho heu vist abans i per tant no incidirem més, és l'entrada al mòdul que nosaltres tenim, això seria l'estructura que hem vist una abans i això seria un exemple de materials, de l'ús que fem de materials. Per exemple, aquí estem treballant la polisèmia a partir d'unes imatges d'un grafista boníssim que es diu Noma Bari, que ens agrada moltíssim i ens alegrem que hi posem. Tenim així un fòrum, Dramatis Personae, amb una activitat molt definida. Els estudiants creen personatges a partir d'una pauta lingüística. És el nom del personatge que el defineix. Per tant, s'hi treballa molt la dimensió poètica des d'estructures manipulatives del tipus metàfora, joc lingüístic, composició. És realment un divertiment darrere del qual hi ha un gran treball d'integració de diverses qüestions que han estat treballades en els materials i en les activitats prèvies, perquè tota aquesta cuina i emplatament implica seqüència, és a dir, implica una seqüència horitzontal, 3 lliuraments més un projecte final, però dins de cada lliurament hi ha una seqüència lògica, de la manera que la tasca final necessita dels aprenentatges previstos en les anteriors. Hi ha d'altres tipus de tasques que ja les passarem per sobre perquè no arribaríem al final dels que us volíem dir i ara el projecte. El projecte final és la creació d'un microrelat integrant totes les característiques que han estat treballades al llarg del mòdul i la justificació d'aquesta creació. És a dir, necessitem fer explícit que l'estudiant entén per què ha fet aquella creació. És a dir, de quina manera aporta sentit a través del llenguatge que fa servir. Té 2 fases, una de revisió prèvia, de manera que autorregula la pròpia producció, i una altra de publicació en un fòrum que funciona com una mena de concurs de microrelats, la qual cosa també li permet valorar i contrastar el seu en relació amb el dels companys i, per tant, fer-ho des d'un criteri ja literari i lingüístic que ha anat desenvolupant, si més no mínimament, al llarg del mòdul. Com que es diu al Boro que ens queda un minut, havíem preparat algunes produccions d'alumnes perquè veiéssim què és el que està passant. No les podrem llegir ara, però us deixarem el material. Per exemple, havíem agafat les traduccions que havien fet d'una sèrie de contes i de justificacions que havien fet ells, en aquest cas dels 3 porquets i de la princesa i el pèsol. I després també uns exemples dels Dramatis Personae que havien creat ells. No els podrem llegir perquè apareixen sobre fons negre, per tant el que esteu veient són les justificacions perquè veieu aquesta doble dimensió. Cree i analitza la meva creació, és a dir, analitza el procés mitjançant el qual he creat. Sí que us hem de dir que el mòdul l'acabem de fer, és nou de trinca, per tant l'estem pilotant, és la primera vegada aquest trimestre que l'hem posat en marxa. Estem molt il·lusionats i estem molt també al mateix temps atabalats per veure fins a quin grau el que havíem previst realment s'assoleix i evidentment de quina manera podem tornar a intervindre per millorar allò que siga necessari. És important en aquest punt, i amb això ja acabem, que amb aquesta exposició que ja podreu recuperar després, esperem haver donat compte de l'essència del mòdul, d'una banda,
i de retruc, i també igualment important, de les possibilitats de les plataformes digitals en l'ensenyament, que a més poden ser implementades en contextos d'aula presencial, és a dir, allò que es coneix com a blended learning. I d'una altra banda, i molt important, esperem també haver donat compte de les moltíssimes possibilitats que aquesta mena de plataformes i de metodologies associades representen en la formació de persones adultes, en la formació al llarg de la vida, i la qual cosa les fa imprescindibles en tot sistema educatiu actual. Per tant, és una cosa que hem d'anar pensant a generar en el nostre país i en el nostre sistema educatiu. Moltíssimes gràcies. I Tino Serra. Sí, que ens explica. El teniu, n'hi ha algun tuit ja. Vicky? El de Vicky ara el posarem en un tuit perquè jo soc incapaç de dir-lo. Troncoso, tampoc és tan difícil. No, l'usuari. Ok. No el tens? Sí, està escrit. Vicky treballa, és llicenciada en Geografia i Història i en Història de l'Art, treballa a la Universitat d'Alzira.